Em dic Rosa Laura, Casa Nova, Quartiella. D'aquí poc faré 50 anys, fa 7 anys que treballo. Primer vaig començar a 7 astres i després el 7, i ara el 7. La meva experiència és neteja, cuina, bugaderia, i hem tret un nou projecte que es diu Retalla. Em sento orgullosa de ser dona, de treballar, un lloc de treball, treballar en uns recursos per a seguir endavant i moltes eines de treball. Primer, vull donar el feliç dia de la dona a totes aquelles dones valentes que tenen coratge i valentia i viure la vida.